L'empresa Igualadina Waterologies treballa per aconseguir dotar d'aigua potable aquells punts on la manca d'energia, de recursos o d'infraestructures ho feien fins ara gairebé impossible. L'empresa treballa en diferents fórmules per aconseguir aigua apta pel consum i també per poder-la analitzar amb rapidesa. Un dels primers productes que ha creat és una depuradora portàtil que mitjançant l'energia solar aconsegueix depurar aigua amb un consum energètic mínim i de forma ràpida. Uh, hem detectat que al al món hi ha un dèficit d'aigua, de qualitat d'aigua sobretot, cada cop les aigües estan més contaminades, és a dir, el el pou on bevia el el nostre besavi i el nostre avi, seguia i el nostre pare, segurament nosaltres no podrem fer-ho perquè està contaminat. Uh, i això és una és una cosa que està passant a escala mundial. Els recursos hídrics cada cop són són menors i afecta sobretot a les persones que viuen en llocs aïllats o que no tenen accés a, a una, una aigua directa. Llavors vam pensar de fer una sèrie d'equips que eh, siguessin molt econòmics i que sobretot eh, donés una aigua de boca d'aquestes persones eh, amb un cost mínim perquè poguessin accedir. El nostre eh, client objectiu, el nostre eh, objectiu és arribar eh, a poblacions que viuen amb menys d'un dòlar al, el al dia. Aquest tipus de depuradora pot ser molt útil en casos de catàstrofes en les que cal aconseguir aigua potable de forma ràpida o per fer-la arribar o no hi arriba cap altra font d'energia. La capacitat del sistema és de 1000 litres cada hora, una mica menys si la captació es fa a profunditats d'uns 40 metres. Portem 6 anys fent eh, estudis, al final hem arribat a uns nivells de requeriments energètics molt baixos i podem, eh, podem dir que estem arribant a uns a uns preus de cost eh de l'aigua per sota dels dos cèntims d'euro de, al, al litre. La màquina s'ha presentat ja en societat i s'han fet també les primeres vendes. Ara s'han iniciat converses amb els governs dels països més necessitats, on disposar d'aquest tipus d'aparells podria millorar la qualitat de vida dels seus habitants. Hem anat a fires, hem presentat els equips i ja hem tingut les primeres vendes a Àfrica. Eh, hem tingut equips, ja estan equips instal·lats, ja estan funcionant. I... Bueno, la, la idea és que comencem Amèrica Llatina a partir d'aquest any. Si bé el nostre client final és eh, la persona que no té accés a aigua, que és eh, realment aquí nosaltres eh, anem a, a oferir els equips, eh, qui ens compra són realment els governs o les ONGs o les organitzacions supragovernamentals, que són les que fan els plans per, eh, per potabilitzar aigua a llocs on realment no, no es pot potabilitzar. Eh, a, a dia d'avui per falta de, de mitjans, no? d'energia, de, ah. d'equips, etc. Estem pensant que hi ha poblacions molt, molt pobres que, eh, de gent que ha de eh, caminar durant hores al dia per anar a buscar aigua i tornar al seu, al seu poble. Clar, eh, ells no tenen capacitat de compra perquè no tenen diners, però els seus governs i les organitzacions sí, és aquest, quins, el nostre client. L'empresa Igualadina segueix treballant per aplicar la tecnologia a l'aigua i ara estudia sistemes intel·ligents que puguin detectar automàticament elements microbiològics en canalitzacions d'aigua i puguin desinfectar-la també de manera autònoma.